El llegat perdut. Aquell any les començarien a plantar. Més de 500 oliveres. Va ser l'avi qui tingué la idea de portar aquell grapat d'arbres cap a casa seva, cap al Pla de Bages. Les plantarien al costat de les patates i els tomàquets, de les bledes, les tomaqueres i les síndries. Bàsicament, on hi hagués un petit solc al camp, allà hi aniria una olivera. Jo era llavors un marrec que veia amb il·lusió com els arbres petits i esquifits regnaven aquell paratge com xurriaques. Era una casa de pagès gran, amb una extensió considerable tenint en compte els aspectes humils de la família. Els meus tiets habitaven al primer pis, mentre que els meus avis vivien a la planta baixa, a tocar de terra. El meu avi era originari de Lleida, de la petita localitat anomenada Erdo, un poble format per 4 cases mal posades enmig de la comarca del Pallars Jussà. Es va criar en aquest petit municipi juntament amb els seus 2 germans. Era un home baix, de constitució robusta, de cames fortes i de conviccions severes. No l'espantava la contrada. De ben petit que anava a treballar a Burguet travessant la muntanya. Feia 20 quilòmetres d'anada i uns altres 20 de tornada, a 3 hores el viatge, acumulant un total de més de 6 hores caminant per la muntanya. Es pot dir que així era com es criava la gent d'aquells pobles perduts de la mà de Déu i confrontats d'antuvi. Quan algú es volia guanyar la vida, rondava per la contrada a la recerca de petites feines, sempre alertat pel boca-orella dels veïns de les novetats que hi poguessin haver, ja fossin de la faisó d'un ajudant per serrar fusta o d'un obrer per barrejar ciment amb aigua, o de mosso de quadres, o ajudant de camp o ajudant de pagès. La gent s'ajudava per tal de tenir un sostre on dormir i alguna cosa per portar-se a la boca. No eren temps fàcils. La majoria dels nostres avis han viscut una guerra. Han hagut de sobreviure amb la misèria que la metralla deixà al seu pas. Han hagut de viure amb la pena d'haver perdut amics i familiars. I també han hagut d'amagar-la perquè no els afusellessin. Molts d'ells van haver de viure com els seus pares, els que per sort encara en tenien. S'amagaven com conills darrere d'una salutació feixista. Sobrevivien menjant cigrons arrugats i pa sec, mentre veien com les 4 gallines que tenien es tornaven escardalenques fins que les feien bullir. Així va ser com es va criar el meu avi, anant i venint d'Erdo i Burguet fent les feines que trobava i cuidant de les 4 gallines que tenien a casa per poder tirar endavant, que, per cert, era ben jove, no tenia pas més de 14 anys i que no n'era pas d'obligatori anar a l'escola. Oh, i que els hi hagués agradat poder-hi anar, els més menuts, i no haver de treballar. Però és que a casa no hi havia gaire cosa més que palla i misèria, i que els pares ja n'anaven de ben baldats per la vida, procurant per tothom sense saber ben bé com, amb aquelles robes de muntanya que abrigaven a l'hivern, ben fosques, i ben poques que en tenien per triar, que qui tenia sabates tenia un tresor, i que abans les feien dures com la pell eixuta, i que s'havien de compartir entre germans. El meu avi, un dia, després de sopar, amb la cara encara suada del jorn, després de tornar de Burguet i de tant amunt i avall, li preguntà al seu pare: «Quan en tindrem de sabates noves?» «Oh, fill meu, quan acabis de reeixir amb l'ajuda de la casa nova que està fent al Fontàs, si tot va bé les tindràs de segona mà», li digué amb el somriure de la melangia que atorga la pobresa. Ara ja fa molt temps, aquell home mancat de dents, que era el meu besavi i que jo mai vaig conèixer. Que la Margarida diu que en Martí de Can Josepet està creixent alt com un Sant Pau i que ja li comencen a anar petites, que diu que té el peu entaforat de tant créixer. Així doncs, sabates noves? Ni pensar-hi. Les pessetes que costaven només eren dignes de gent rica. I qui dia passa, any empeny. La vida anava millorant amb el pas dels anys. La feina creixia, la immigració a Catalunya repoblava les màquines tèxtils. Homes i dones anaven a viure a prop d'Erdo, com per exemple a la pobleta de Bellveí, la Pobla de Segur, Puigcerver o una mica més enllà, en centres urbans de fort creixement, com a Tremp o Sort. L'afluent de gentada facilitava el consum i la demanda. Es construí l'eix pirinenc. El país s'aixecava. Per altra banda, la meva àvia va néixer a Albonyán, filla de 3 germanes i de la postguerra.
No us penseu que era gaire diferent tot plegat. Diferent contrada, mateix estil de vida. Anaven a comprar totes juntes fins a Guadix caminant. Feien la travessa d'uns 10 quilòmetres per anar i uns altres 10 per tornar. Tampoc en tenien per sabates noves i encara menys per vestits. No em voldria estar de reconèixer moltes d'aquestes famílies que, com la de la meva àvia, en els temps de plena revolució industrial, emigraren cap a la Creu Alta, cap a Sabadell, per guanyar-se la vida com a teixidores. Un reconeixement a les mares d'aquelles famílies que havien de tirar endavant una família sencera i trobar el seu propi temps d'esbarjo, en temps a on les dones tenien els drets trepitjats i que només podien ser elles mateixes els dies claus, com el dia de la santa patrona de les teixidores, el dia de la Santa Caterina. Aquelles jornades sí que tot estava obert per a aquelles dones. Anaven de bracet al teatre, només fèmines, moltes ben jovenetes, acostumades ja a teixir amb aquells ditets, que n'hi havia de prims i de llargs, de més grossos i boteruts, però que tant se val. No anaven pas a l'escola tampoc. Anaven pel carrer i les fotografiaven, i els diaris en dirien que són l'honor de la pàtria aquelles dones que aixecaven el país amb les seves costures, amb els seus brodats, amb els seus sargits, amb aquells punts simples i d'altres que Déu-n'hi-do de la seva complexitat, escardassant la llana. Aquell era el seu dia, i de ben tornades del teatre bevien una copa de vi al bar de la cantonada. Allà hi era la meva besàvia. No és massa fer-ne una altra? Que no, Maria, que un dia és un dia, dona. Ai, Roseta, que de tant treballar ja no en sabem de gastar. Digué aquella dona de vestit elegant i de rínxols llampants. Anem més escanyades que un pobre sense casa, digué la Maria entre dents. Però avui és una despesa per nosaltres. I tant que treballaven per un sou ridícul, però que, com que era un treball de dones, els amos no en podien pagar més de doblers perquè deixarien de guanyar una mica menys de fortuna i més els hi val que no deixin de treballar o se'n van al carrer. Molt de reconeixement el dia del sant de la Santa Caterina, però no era més que això, una absurda alabança artificial per fer-les-hi creure que el caudillo estava amb elles, però l'endemà tornaria l'esclavatge del senyor de la fàbrica, oprimint-les amb un sou auster com la fam, amb la temença de que, si no complien les 12 hores al dia, es quedaven amb una mà al davant i l'altra al darrere, i a passar gana més enllà, ben arramblades a casa vostra, que no serviu res més que per això, per a fer feines de dones. Totes quatre treballaren a la fàbrica, tant la meva àvia com la seva mare i les germanes. Ja podien treballar totes, ja tenien més de 14 anys, però no fou fins no fa gaire que això era així. No quedava bé que les més petites morissin desganades per un escapçament de capcirons de dits. I és que els tenien tan petitons, tan bufons, que cabien entre les cordes i la maquinària dels telers. És per aquest motiu que la dictadura dictà que, com a mínim, aquells ditets forjats de la mà de Déu havien de tenir 7 anys a cada mà, que ja no sabien com amagar els enterraments d'aquelles nenes tan petites, que feia feredat a la vista dels altres països d'Europa, que una cosa és guanyar una guerra i l'altra enterrar nenes bufones. Isabel Roca per Ona Bages i Ona Moianès.